Et comparo amb un dia del temps primaveral? En tu hi ha més bellesa i més comportament. Els vells capolls del maig sovint sacseja el vent. I a tota primavera li arriba el seu final. Massa ardent de vegades fulgura l'ull del cel i sovint el seu rostre daurat empal·lideix. I tot allò que és vell del vell se n'evadeix, o per l'atzar, o bé pel curs del temps cruel. Però la teva primavera durarà. Guardarà la bellesa com una recompensa. I de tenir-te en l'ombra, la mort no es venarà quan en versos eterns el temps tu puguis vèncer. Mentre els homes respirin i els ulls puguin mirar, mentre els meus versos visquin i et puguin recrear.